Et donem la benvinguda al MNAT, el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, on custodiem i col·laborem en la difusió del patrimoni arqueològic de Tàrraco, reconegut per la UNESCO com a Patrimoni Mundial. Ara vivim un moment de renovació marcat per la reforma de la seva seu principal, el Museu Arqueològic. Les activitats continuen i aviat et mostrarem parts de la història que mai havies vist. Com ara el sostre descobert de la Vila dels Munts, una residència aristocràtica a Altafulla que es va esfondrar a causa d'un incendi. Un dels sostres que la decoraven s'ha conservat com un gran trencaclosques de centenars de peces. Ara els restauradors hi treballen per recomposar-lo i mostrar-nos les seves formes originals i els motius decoratius de gran riquesa. L'estem restaurant perquè tothom el puguem apreciar. Podràs veure'l.